vuitè. El segon debat de l'estat de la ciutat tindrà un resultat ben diferent al primer. Si l'any passat tots els grups municipals van aprovar per unanimitat una mateixa resolució, aquesta vegada cadascun presentarà proposta pròpia, malgrat els esforços de l'equip de govern per repetir el consens. Amb aquest objectiu, tot per Terrassa i Esquerra Republicana havien elaborat una proposta de resolució amb 9 acords. El text defensa plantejaments genèrics, com ara consolidar Terrassa com una ciutat on les persones puguin educar-se en igualtat d'oportunitats i continuar treballant per una estratègia de reactivació i desenvolupament econòmic i sostenible. És una proposta amb voluntat de consens, respectant la diversitat del ple, les opinions i les visions de la ciutat, però sabem que hi ha grans temes de la ciutat on tenim projecte, visió, projecte que hem de compartir amb els grups municipals. Serà cada partit i cada grup municipal qui decidirà, doncs, si s'hi ha bé o no amb aquesta proposta que plantegem, que nosaltres la plantegem així perquè és com creiem des del convenciment que s'ha de, que hem d'enfocar com a govern, com a grups municipals del govern, aquest ple municipal, i creiem que té la, bueno, té la voluntat, i creiem que pot aconseguir que s'hi sumin la resta, més enllà o sense detriment que això, doncs després ells presentaran les seves. La proposta de resolució també es refereix al model de seguretat ciutadana, amb la instauració de la policia de barri, i el de recollida i tractament de residus, pel qual s'estudia si optar pel porta a porta o els contenidors intel·ligents. Altres qüestions són l'emergència habitacional i la proposta de continuar presentant projectes a totes les convocatòries dels fons europeus Next Generation. El ple extraordinari monogràfic del debat de l'estat de la ciutat serà aquest divendres a 9:45 del matí. També intervindran la síndica de Greuges i diverses entitats de la ciutat.